Avui, corals confinades de Girona, Badalona i la Garriga. Parlarem amb el Cor Geriona, la Societat Coral La Badalonense i l'Escolania Parroquial de Sant Esteve. Jo me'l miraré menjant-me la meva mona. Bon profit! En el cercle més proper de cantaires i famílies també, sí que un parell de noies de Cor Geriona han patit la malaltia, però l'han patit a casa, en família, amb un seguiment de professionals mèdics i estan bé. El 13 de març vam decidir aturar totes les nostres activitats i tancar les instal·lacions degut a aquesta greu pandèmia de la Covid-19 que estem sofrint i que ha colpit alguns dels nostres socis. Per nosaltres ha estat un daltabaix una mica important, doncs la Setmana Santa és una època molt activa, ja que participem de totes les celebracions litúrgiques que enguany no hem pogut fer. Sortosament sabem que estan evolucionant favorablement i que es recuperen, i així ho desitgem, que ho facin ben aviat. A la nostra entitat, per sort, no hi ha hagut cap cantaire ni cap familiar que hagi passat la malaltia, però sí que gent gran coneguda del poble ha mort per aquesta causa. Sí que s'han vist afectats molts concerts, de març, abril, maig, de moment, alguns anul·lats, alguns posposats, però crec que tothom és molt conscient d'aquesta situació. Econòmicament també ens ha repercutit, ja que diumenge de Pasqua les caramelles són una font de finançament important a la nostra entitat. Que aquest tancament està afectant els nostres ingressos és evident, tot i que de moment podem fer front a les despeses. Esclar, si això no s'allarga massa en el temps. Malgrat això, la Junta ha decidit mantenir el sou dels directors i les famílies també han decidit continuar pagant la quota. Estem visquent aquest moment delicat amb calma, amb paciència, agraïts a les persones que procuren per nosaltres, que procuren que d'aquí un temps puguem continuar fent la nostra activitat sans. Per Divendres Sant, per exemple, preparem un concert contemplatiu que també ha quedat sense fer. De totes maneres, teníem gravat el que vam fer el curs passat i des del Facebook i l'Instagram de la parròquia l'han penjat i els feligresos que han volgut s'han pogut sentir acompanyats pels nostres cants. Estem aprofitant per fer un recull, perquè aviat celebrarem el nostre 20è aniversari. Teníem una data que possiblement també es veurà afectada per aquesta situació i fem un recull de vídeos i de documents per poder fer unes projeccions i poder celebrar i efectuar aquest espectacle en el moment en què sigui possible. El diumenge de Pasqua cantem caramelles tot el dia, tant pels carrers del poble com per cases particulars. Tampoc ho hem pogut fer, però sí que el que hem fet és fer una gravació cada cantaire des de casa seva amb un parell de caramelles que repetim cada any i que hem pogut enviar als barris i a les cases on habitualment anem a cantar. El cor jove i el grup de rock continuen treballant via internet. Són gent jove i estan ben informats de totes les noves tecnologies. Preveient que la situació s'allargarà, ens estem plantejant treballar des de casa alguns fragments del repertori que teníem pensat pel final de curs. Amb els joves això és més fàcil perquè tecnològicament són més hàbils. Amb els nens això és difícil. De tot n'aprendrem. Pel que fa al cor tradicional, el de la gent més gran, doncs alguns d'ells no dominen les noves tecnologies, però mantenim un contacte permanent amb ells via grup de WhatsApp. I a través d'aquestes aplicacions que ens ofereixen, estar en contacte amb les nostres agrupacions corals, amb els nostres cantaires, passar àudios, sobretot no perdre el vincle. El nostre director ha preparat un àudio per cada una de les veus de les peces que estaven assajant enguany. I així poder recuperar d'alguna manera, quan tornem, part del temps perdut durant el confinament.
Hem aprofitat aquests dies també per a través de xarxes socials, comunicar que les noies estan a disposició d'aquell grup de persones que més ho necessiten i que no poden sortir de casa, i elles poden ajudar amb les compres habituals, anar a la farmàcia, etc. Igualment estem en contacte tots els components de la Junta Directiva via WhatsApp. Experimentar a mesura del possible i també entendre que cada cas i cada família hi ha una situació diferent. Per tant, jo, per exemple, tinc una connexió d'internet complicada, per tant, aprofitar els dies bons per fer el màxim i prendre molta paciència i viure aquest moment en positiu i sense por. No ho veiem massa clar. Estem començant a pensar que serà un curs perdut, ja que normalment el solem acabar cap a finals de juny, principis de juliol, i en fem una festa per tots els socis. Quan s'acabi el confinament decidirem què fem. De fet, teníem prevista l'anada a Florència a un congrés internacional de Poricantores, que és l'associació a la qual pertanyem, que ha quedat suspès, evidentment. Si no podem acabar el curs com és habitual, doncs tornarem al setembre un de nou i recuperarem les peces que estaven assajant. Quan passi tot, ens reunirem l'equip de gestió i l'equip artístic i avaluarem la situació real i d'una forma calmada, sense angoixes i sense patir, perquè per això que deia que tothom és conscient de que hem hagut de fer un parèntesi i parar la nostra activitat i intentarem començar de nou en el moment que sigui i sobretot des de la calma. Un programa molt interessant que està format, entre altres, per 3 madrigals en música del nostre director, Juan Carlos Márquez Carrillo, i lletra de Martí Pol. El concert de final de curs el teníem tot just començat a muntar, perquè la Setmana Santa ens porta molta feina. El concert el teníem previst al mes de juliol, ja veurem què passa, i de seguida que puguem tornar-nos a reunir i assajar, accelerarem el ritme d'assajos. Fem també un rèquiem, el famós rèquiem de Gabriel Fauré. A la nostra escolania som un cor molt actiu, amb diferents produccions anuals, i no ens vindrà gaire de nou apretar l'accelerador. El temps dirà. I això és tot. Estem en mans de la providència. Us desitjo de tot cor que passeu un bon confinament i podeu recuperar la vostra activitat normal. Una abraçada a tothom. Fins aviat.